I Antoni Pastor es convertirà demà en el nou portaveu del Partit Popular al Parlament. La formació complirà així l'acord al qual va arribar el grup parlamentari fa més d'un any, quan Rosa Estaràs va deixar el càrrec per passar a ser eurodiputada. Segons aquest acord, Francesc Fiol s'encarregaria de representar el partit al Parlament durant un any i cediria el càrrec a Pastor durant el darrer any de legislatura. Demà tindrà lloc aquest traspàs de poders, que es farà públic en una compareixença on també participarà el president regional de la formació, José Ramón Bauzá.